Unitat 11. Exercici 7. Historiador i crític de la literatura. Les aportacions de Sanchis al coneixement de la història de la nostra literatura, com a la resta de camps que ha tractat, han sigut essencials. D'una banda, investiga parcel·les no explorades encara i aporta informació. I d'una altra, obri noves vies d'investigació que seran seguides per jovens investigadors. L'eclecticisme i la diversitat d'enfocament són una constant en la seva obra, i este fet el trobem també en els estudis sobre literatura. La seva producció investigadora en el camp literari ha sigut classificada en 1. Producció literària medieval. 2. Història del teatre valencià. 3. Literatura popular i costumista. 4. Renaixença valenciana. 5. Literatura occitana i francesa. 6. Literatura de les illes. 7. Literatura valenciana del segle XX. Cal destacar també altres aportacions de Sanchis. D'una banda, el 1950 amb els poetes romàntics de Mallorca i el 1951 amb la publicació dels poetes insulars de postguerra i d'una altra, el 1962 amb l'antologia Poetes Universitaris Valencians. A més, Sanchis encoratjà diversos escriptors perquè continuaren la seva tasca creativa en la nostra llengua. Cal esmentar la seva amistat amb els mallorquins Pere Capellà, a qui empenyé a recuperar la seva vocació de dramaturg amb un gran èxit, i Llorenç Villalonga, per a qui fou pont amb les noves generacions illenques. A València, Enric Valor, després d'escoltar-lo en una conferència sobre rondallística, decidí treballar en aquest camp. També prologà obres literàries molt importants en la història de la nostra literatura, com La dona forta, de Maria Beneito, i el Llibre de meravelles, de Vicent Andrés Estellés, en les seues primeres edicions.